era don José María Granell. I eixe, quan vinguessi, diu, anem a fer el cine i al mateix temps farem trinquet. I des d'entonces està això funcionant. I mentre estaven els retorns ho portaven com a empresaris. Jo, com ja tenia coneixements, ja m'he quedat d'operador així. Però arriba un moment que diu, això no se pot suportar. Així estem perdent diners a Manta i en ni tant estiu tancar. I jo pensé el que pensé, dic, a veure si poden recuperar el cine. Parli jo amb 3 amics i anàrem a parlar amb don Miguel. Dic, vostè no mos ho alquilaria. Se ajuntaren 4 amics. Pepe el carnisser, Serafín i Paco Granero i jo. El portàrem a Xina, 4 anys. Vingué ja un altre retorn i este senyor me digué, agarra tu el cine i jo t'ajudaré, i ho portarem entre els dos. El cine d'estiu de Serra forma part del patrimoni de Serra i que entre tots és del poble, hem de cuidar-lo perquè aguanti uns quants anys més, perquè ja des de l'any 60 que està això en marxa, segons diuen, és el cine de verano més antic d'Espanya.